Este últim vídeo és l'explicació del labbook que anem a començar a fer. El tema són les màquines simples i les màquines compostes. Irà així. El que tingui una cartolina gran, i si no, en xicotet, es pot fer. El primer que hem de fer és tornar a veure els vídeos explicatius. Ahí podeu treure tots els continguts que necessiteu per a fer el labbook. Aleshores, en esta primera fulla fiquem les màquines simples. Les màquines simples i compostes, el nostre nom. Una volta obrim el labbook, així vull que me fiqueu que és la definició de màquina, que poden ser les màquines simples i compostes. I, per exemple, després, en un sobre, podeu ficar la palanca i dins les característiques que té la palanca, el pla inclinat, les característiques que té, o la politja, d'acord? I les màquines compostes. Això és una primera activitat. O sigui, esta setmana i un poquet de la setmana que ve anem a fer esto. I en esta banda d'ací podem ficar, si no tenim els sobres, doncs no passa res. L'únic que hem de fer és ficar així els tipus de màquina, dibuixar-les i tot això, el que se us ocorra. Vosaltres ja haveu fet algun labbook i sabeu de sobre com s'ha de fer. La creativitat, la innovació i les ganes han d'estar allà dins. I després, per la banda d'ací darrere, el que podem ficar són les curiositats i les preguntes que nosaltres volem saber sobre les màquines simples o les màquines compostes. Per exemple, podríeu fer, una pregunta seria quan creus que va aparèixer la primera màquina i podríeu investigar sobre això, o quines màquines coneixes, o quina màquina és la que t'agradaria estudiar profundament. Molt bé i molt d'ànim i us anime. Os quiero.